Gràcies. El meu llenguatge no serà tan tècnic, però la veritat és que ens costa a vegades arribar fins a l'arrel de molts problemes, que és on també tenim les solucions. Jo crec que l'anàlisi que ha fet la Laura és més que benvingut. A l'àmbit dels diferents àmbits temàtics de l'informe hem estat explicant el legal, el mèdic, l'oci nocturn i els mitjans que ens ha explicat després abans el Miquel, i finalment el de la prevenció. Nosaltres fem aquesta foto de com està el pati, o com nosaltres d'alguna manera l'hem copsat amb les diferents fonts d'informació que hem tingut, i a partir d'aquí fem una mica de reflexió de què es podria fer i com es podrien compensar aquestes mancances. Hi ha algú que té el mòbil una mica... I d'alguna manera hem utilitzat una sèrie de tècniques per poder tindre totes aquestes fonts d'informació. En cas de... M'aixeco jo i el contesto. En el cas de prevenció, el que hem fet una exploració de les diferents campanyes i realitats que hem vist, i a partir d'aquí hem fet un estudi de diferents casos que hem trobat més interessants. En aquest cas hem agafat diferents campanyes que hem trobat durant aquest darrer any, el de Poble Sec Feminista, el de Sant Fermines, amb el qual ja està col·laborant, el Respecte de Tarragona, que estem aquí, el de Poble Sec també, el Noi Punt de Palma, l'NMSO de l'Ajuntament de les Franqueses, el del Manguental La Plana, l'Ajuntament d'Eivissa, el Govern de Navarra, Igualada i finalment de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit hem buscat diferents experiències per tal de poder extreure de cadascuna d'elles, i aquest anàlisi el tenim també a l'informe, per poder-ne treure aquelles coses positives que altres ajuntaments o altres ens que vulgueu desenvolupar algun tipus de campanyes podeu tenir en compte, que és el que han fet en determinats llocs per la seva grandària, per les seves característiques, i a partir d'aquí podem aprofitar el que considereu. Nosaltres des del primer informe, des del tercer, des del primer informe anem llançant com reptes preventius o com idees preventives a les quals després en pugueu treure profit. No va ser el cas de Castelló, per exemple, que van amb la seva campanya que d'alguna manera intentava anar contra el sexisme, tenia unes característiques molt poc adequades i a la qual veig que al final han tingut problemes per tot, per moviments feministes per una banda i per l'altra el mateix govern que deia que promovia el consum de drogues, que no considero, però vaja, que hem rebut per totes maneres. Nosaltres vam establir diferents maneres de poder intervenir a nivell de prevenció, des de la part més macro, que són les lleis i les normatives. Quines són les lleis i normatives que actualment estan permetent determinats tipus de desigualtats en l'àmbit de l'oci nocturn? Protocols d'actuació, ja en el seu moment establíem la necessitat d'aquests protocols no només des de les festes majors i de les festes populars, sinó també des dels mateixos locals d'oci nocturn. Formació als professionals, enteníem que el tema de la perspectiva de gènere, més que res perquè l'àmbit de l'oci nocturn és tradicionalment abordat sempre des de l'àmbit de drogues, des de l'àmbit dels departaments de salut, i que aquesta perspectiva de gènere moltes vegades mancava. Producció de materials i de campanyes, i finalment la intervenció en els mitjans de comunicació. En cadascun d'aquests elements, en els anteriors informes, proposàvem una sèrie de mesures de treballar, que ara no hi entrarem, perquè els podeu trobar en els informes, i així entreu a la nostra pàgina web, pugen les visites, i el Front Nacional ens dona més pasta, moltes gràcies. I entrem en aquells reptes preventius que d'alguna manera hem treballat en aquests darrers mesos. Per una banda, hauríem de ser sincers i veure com l'efecte Sant Fermines ha fet un boom. En aquest sentit, si nosaltres analitzem el nombre de campanyes preventives que hi havia hagut en els ajuntaments i les festes majors abans de Sant Fermines i després de Sant Fermines, veiem que les festes majors prèvies a aquesta situació van ser pocs els ajuntaments i les campanyes que es van realitzar, i en canvi a partir de llavors van esclatar com un boom. Per tant, en aquest sentit, van ser les administracions locals qui van assumir, es van arremangar i van aprofitar tota aquella tasca que molts col·lectius feministes havien fet en el seu moment i que realment amb pocs recursos i moltes vegades invisibilitzades, i
d'alguna manera això té un ressorgiment. Per tant, jo crec que els ajuntaments i l'administració local ha fet un paper important en aquest passat estiu i en les festes majors en concret, i ha visibilitzat el problema, que jo crec que gràcies també als mitjans de comunicació que hi han donat i després en parlem, avui m'ha aixecat molt els mitjans de comunicació, però jo crec que en els Sant Fermines d'aquest any, per exemple, van tenir un paper molt positiu. Hi ha una frase molt bona, que segur que l'ha escrit el Miquel, com de les frases bones, que diu actualment la batalla contra les agressions sexuals a la nit s'estan lliurant principalment a les festes majors i populars. I és veritat. És aquí on realment s'ha obert aquesta batalla, i el repte està en com anar més enllà d'aquestes festes majors, com anar més enllà de les festes, com les festes és un cop l'any. Tenim una limitació de com entrar amb els locals d'oci nocturn, però el paper de l'administració, que crec que és un paper que han assumit, però que en veritat és seu. No es tracta de que la responsabilitat final jo crec que és dels mateixos ajuntaments, qui estan de tu a tu amb el ciutadà, i que d'alguna manera tenen aquesta responsabilitat de donar respostes, en aquest cas, a la prevenció del consum de drogues i també amb les violències sexuals en l'àmbit de l'oci nocturn. I per tant agafar aquest relleu i aprofitar tota l'expertesa i el coneixement i tota la tasca que s'ha fet prèviament per les entitats del moviment feminista, però que d'alguna manera la responsabilitat última crec que han de ser dels mateixos ajuntaments. També, i com deia abans, cal un treball comú per a aquells que històricament han treballat amb l'oci nocturn, que ve més a l'àmbit de les drogues i més a l'àmbit, i aquells i aquelles, en aquest cas sí, aquells i aquelles que treballen en l'àmbit de gènere, de les administracions locals, per fusionar, i veig aquí exemples clars que han donat resultats molt bons. Crec que actualment seran pocs els ajuntaments que aquest estiu no tinguin la seva pròpia campanya de violència sexual. Que aquesta es quedi simplement en un cartell o vagi més enllà i creï protocols, etc., vindrà donat de moltes coses. I com deia, perquè els mitjans de comunicació en molts moments ens ha complicat la vida, i és veritat, l'àmbit de drogues ens ha complicat la vida, l'àmbit del feminisme ens ha complicat molt la vida, però és una qüestió, no és que sigui necessari, és superimprescindible, i aquesta lectura en el seu moment des de l'Ajuntament de Pamplona la van fer. I van dir, doncs ens hem de treballar, i van estar 2-3 anys treballant amb els mitjans de comunicació per intentar canviar el discurs que feien. Això és senzill? No. Més que res perquè Sant Fermines dona molt de sí, vale todo, la fiesta, ara no em talleu el rotllo, etc. Però han sigut capaços en 2-3 anys poder canviar el discurs que els mitjans de comunicació han fet de les festes. I enguany, quan hi van haver-hi les primeres agressions sexuals, van ser capaços, alguns, no tots, però sí que molts van donar un missatge positiu de com fer, de com denunciar, de donar-li veu als diferents moviments, i no només el protocol que havia fet el mateix Ajuntament, sinó que d'alguna manera han provocat que molta altra gent s'hagi plantejat, ostres, a les meves festes també passen coses, i en aquest sentit, per tant, en aquest sentit, jo volia llançar, trencar aquesta llança a favor dels mitjans en aquest cas concret. I finalment, un dels reptes més importants és com impliquem el sector privat de la censura. Passen moltes coses a les discoteques, als pubs, a posteriori dels pubs a les discoteques, als entorns dels pubs a les discoteques, i tenim poc a perdre perquè la veritat és que hi tenim molt a guanyar. I en aquest sentit entenem que cada vegada hi ha més, encara que sigui de forma més progressiva, locals que es preocupen per la salut, el Q de Festa, el segell Q de Festa o les nits de qualitat, comencen a ser intervencions que es poden fer conjuntament i en col·laboració amb el sector privat, i d'alguna manera és un espai on el necessitem per treballar aquests elements. Les festes majors, les festes populars, és una cosa concreta que ens serveix per experimentar, per començar a treballar, etc., però és un cop l'any, o 2 cops l'any. En canvi, els locals del sector és cada cap de setmana, i en aquest sentit hem de ser capaços d'incorporar-los. És fàcil? No. Que coneixem de quina manera fer-ho? Tampoc. Que haurem de moltes vegades de funcionar com a assaig d'error? Doncs també.
I en aquest sentit, però que ens hem de posar. I finalment, un de 15 minuts, 20? I finalment, com interpel·lem, deixem ja, que s'ha dit moltes vegades, deixem ja de posar el focus en la víctima i com poder-lo encaixar amb el que és per una banda l'agressor i per l'altra l'espectador, l'espectador ètic, aquella persona que veu la situació, no sap què fer i moltes vegades actuaria, però desconeix en quins mecanismes i com actuar. I en aquest sentit creiem que si creem determinats protocols, si creem moltes vegades petits canvis i petites actuacions per part del cambrer, per part del taxista, per part d'un amic o una amiga, per part de... podem aconseguir que el resultat sigui molt diferent al que tenim. I jo soc optimista. Diu, més d'obra no s'hi va molt de la mujer. Si hem aconseguit això, si hem aconseguit això realment, tenim molt de camp per recórrer, però jo penso que tenim qüestions per pensar que les coses van millorant i que aconseguirem el nostre objectiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies també pel punt d'humor que ens heu posat en un tema tan greu com és el de les agressions sexuals. Ara tenim... Anna, què tenim? Tindrà? Tenim 0, però ens agafaríem 10 minutets. 10 minuts, sí, les preguntes. Perquè que veure una mica més tard. I què us ha semblat? La Clara que trobeu a faltar a l'episodi. Sempre costa una mica arrencar, després ens quedem curts de temps. Ara, mentre esteu pensant, hi ha un tema que crec que és molt interessant, que des de totes les exposicions que heu fet han anat sortint d'una manera o una altra, que és el perill d'utilitzar dades estadístiques en un sentit contrari, que treballem per sexe, que ens estem trobant que el percentatge de persones agredides és igual a homes i dones quan la realitat no és aquesta. O la propi punta que ens posaves, sabem que de 3 persones són víctimes de submissió clínica. No és aquesta la realitat, però les dades oficials que acaben sortint en determinats en l'àmbit mèdic, que creu les dades, això és un gran risc. Crec que en Octàmbules la gràcia que té és problematitzar, com ens deia d'entrada en els diaris, anar més enllà, qüestionar, anar a veure què és el que mou realment el que fa que es produeixin fenòmens. Com creieu que des de les entitats, des de qui estem fent discursos, des de les administracions, podem ajudar per no fer aquest risc, que les estadístiques ens acabin confirmant allò que s'ha confirmat tota la vida del sistema. No, és que estava... simplement perquè a més és una cosa que jo tenia com prevista parlar-ne, no? Jo apuntava en la meva part, que no m'ha donat temps de parlar-ne, que al final la dada que acostuma a ser indiscutible en la majoria dels casos és el fet que les dones són les principals víctimes de les agressions i quasi en la totalitat dels casos els agressors són homes cap a les dones i fins i tot cap a altres homes. Per tant, és com, per mi, una de les idees clau és que al final la normativa hegemònica de gènere, el context heteropatriarcal en el que vivim, és el principal risc per la salut i per la supervivència de les persones en aquest cas. I per tant, qualsevol acció que puguem fer en relació amb això crec que és molt important. I per mi una de les idees que sí que jo pensava que em semblava molt interessant en aquest cas concret és de construir tots els continguts
respecte a la sexualitat femenina i la sexualitat masculina que s'han construït des del model heteropatriarcal, no? És a dir, les dones tenen una sexualitat tendra vinculada a l'emoció i la vagina la tenen en un altar i els homes tenen una sexualitat irrefrenable, etc. Sobretot perquè fins i tot en els casos més concrets de lo que és una agressió sexual, l'evidència de la violència sexual a través d'aquesta construcció de la feminitat és terrible. O sigui, jo crec que és imprescindible que comencin a haver-hi relats i construcció de discurs respecte a les agressions sexuals que siguin una mica divergents o que siguin una mica diferents, no? Perquè al final és com els discursos que s'acaben escollint són aquells que continuen incidint en la irrecuperabilitat, en la dificultat, i en comptes de potser amb altres sentiments o en altres formes i estratègies que tenen altres dones per sobreviure en aquesta violència que és terrible, però que alhora jo me'n recordo sempre molt d'aquella frase de la Virginia Despentes que deia: home, doncs estic molt enfadada amb un món que m'ha dit que el pitjor que em pot passar a la vida és que em violin i resulta que no m'ha donat eines per defensar-me. Doncs home, una eina per defensar-nos podria ser el construir altres relats sobre la sexualitat, construir altres relats sobre el que són les agressions i quines estratègies hi ha posteriorment de supervivència, i crec que això és un aspecte absolutament clau en aquest tema i que té a veure amb la deconstrucció del model heteropatriarcal, però que hi ha coses concretes com aquestes, com començar a donar veu a altres experiències, altres relats i altres formes també de construcció de la feminitat que existeixen, a més, que existeixen. Hola, sí, se m'escolta. Heu parlat amb vosaltres com a taula davant que s'ajunten moltes coses, hi ha moltes interaccions i interseccions, i era que havíeu observat respecte a això, vosaltres a través de l'escriure un petit informe, les interseccions que hi ha a vegades en temes de diferents sexualitats o d'altres ètnies o tal, si podríeu fer una mica que heu trobat o heu observat sobre això. Mira, de fet, a l'informe hi ha un apartat al voltant de l'oci nocturn gai, lèsbic i trans, que jo no he explicat perquè teníem poc temps. Nosaltres, durant els primers anys de l'Observatori, ens vam centrar en l'oci nocturn heterosexual i en un moment donat vam veure que era interessant reflexionar sobre altres entorns d'oci on la sexualitat hegemònica no fos l'heterosexual. I, per començar, hem tingut molt pocs resultats al voltant d'aquesta... hem rebut poques respostes i el que sí que hem vist és que hem rebut alguns relats d'agressions sexuals en entorns d'oci nocturn gai, no hem rebut relats d'agressions sexuals en entorns d'oci nocturn lèsbic i hem rebut algun relat d'agressions a persones trans o travestis en l'espai públic, en el context de l'oci nocturn, però realment fora de les... és a dir, insults, increpar gent o gent al metro, vull dir que era més aviat unes violències socials, verbals i que no pas violències sexuals. Jo crec que la cultura sexual masculina, diguéssim, dominant, amb la qual es socialitzen els nois i els nens de la nostra societat, és la mateixa, tant si descendran heterosexuales com si descendran gays o bisexuales. I per tant, des d'aquesta perspectiva, és sensat pensar que els patrons d'entendre la lògica de la sexualitat, el consentiment i els seus límits, no són tan allunyats entre homes heterosexuals i homes gais i bisexuals. Jo crec que aquí, clarament, cal endinsar-se. Alhora, com bé deia l'Otger, a vegades els mitjans no ens ajuden amb la vinculació que es fa en tots els temes de drogues, etc. En els darrers mesos hi ha hagut tot aquest escàndol mediàtic al voltant de les orgies amb drogues dels homes gais, el chemsex i tot això. Jo crec que això, que existeix, és molt minoritari en el context en què nosaltres vivim, segurament a Londres o Berlín segurament és una pràctica més freqüent, tot i que també minoritària, però que també és un tema que nosaltres tampoc ens hem endinsat a fer una reflexió contundent perquè ens falta aprofundir realment en com s'està donant això i com s'està donant si realment... Tot i així, per exemple, tenim una cita que és molt evident que diu salí con un amigo a la discoteca de Barcelona conocida com la discoteca de los gays violadores. Clar, vull dir... Si en un relat algú diu que va a una discoteca que es conocida como la de los gays violadores, no hay duda de que efectivamente la violencia sexual existeix en l'entorn gay, clarament. I alhora crec que podríem fer una reflexió de per què no hi ha relats al voltant d'això en els entorns d'oci nocturn lèsbic. Vull dir que de l'oci nocturn trans no en parlo perquè no existeix, però vull dir que jo crec que aquí se'ns fa evident que sempre hem intentat el gay lèsbic, ho posem com un calaix a part, és una cosa minoritària i tal, jo crec que és absolutament rellevant per posar en qüestió, perquè és fonamental és la socialització de gènere amb la qual una pren la sexualitat i no tant l'orientació sexual o la referència sexual.
I tornant una mica al que tu plantejaves, Maite, de cap on hem d'anar, jo crec que és molt important que, igual que parlem de cultura de violació, però a mi em sembla encara més rellevant que parlem de la cultura sexual heterosexual. O sigui, crec que és un tema del qual se'n parla molt poc i que desgranar una mica com funciona la cultura de lligar en un entorn heterosexual, bueno, doncs val la pena, perquè hi ha una quantitat de codis implícits o no explícits. O sigui, per exemple, jo recordo llegir quan fèiem com la recerca d'articles per construir el marc teòric de l'observatori, recerques, per exemple, que s'han fet al context anglosaxó, on analitzen com a partir de quin moment els nois senten que s'està saltant un límit i a partir de quin moment ho senten les noies. Fiquen la mateixa situació i pregunten a la gent i llavors la gent va dient, no, jo crec que aquí ja t'has passat. I és molt interessant observar que, o sigui, no hi ha res a veure amb els criteris. O sigui, el que els nois interpreten com consentiment no té res a veure amb el que interpreten les noies. I això, per mi, és la clau. O sigui, és aquí on ens hem de centrar. Perquè, clar, és aquí on comença, que després algunes noies mig se'n surten, mig juguen amb això, mig el que sigui, i alguns nois es fan els tontos, aprofiten, abusen. Tot això està relacionat amb que hem de posar el focus en com s'estan construint aquests codis i els usos instrumentals que la gent en fa, perquè clar, després també la gent, un cop, o sigui, moltes noies et diuen, jo sé que faig segons quines coses, me la jugo, però bueno, vull dir que és molt complex, no? Després com moltes noies argumenten que la llibertat sexual és precisament posar-me en risc, això és la llibertat sexual, i tu no ets qui per dir-me que jo no m'he de posar en risc. Bueno, doncs aquí jo crec que hi ha tot un tema que, més enllà de l'agressió sexual en si mateixa, que és al final del recorregut, crec que hem de problematitzar com es dona la cultura sexual heterosexual, els intercanvis, bueno, tot. Vull dir, com es juga aquesta lògica. I jo crec que sobre això encara ens falta moltíssima feina. Sí que haurem de fer tallers per ensenyar a lligar, no? Una forma més respectuosa. Sobretot a algunes persones. Sí. Una pregunta, perquè he entès que la mostra, quan la mostra era sobre 350 persones i era sobre un 90% tenien estudis superiors. Però no és una mica esbiaixada aquesta mostra? Sí, totalment. És el més esbiaixat que et pots trobar. Sí, vull dir. No, vull dir, és una mostra vàlida si ens interessa saber què pensen les noies heterosexuals amb estudis superiors, majoritàriament vivint a Catalunya, amb unes preguntes esbiaixades. I llavors, nosaltres ensenyem el resultat per posar en qüestió la metodologia, però bueno, vull dir, és el que ens ha donat. Jo crec que si ens fixem en aquest target, si la mostra volgués donar informació sobre les dones amb estudis superiors nascudes a Catalunya amb una mitjana d'edat de 20 anys, podria ser una mica vàlida, però tot i així, jo, que vaig escriure les preguntes, crec que estaven mal formulades, o sigui que algunes preguntes van generar rebuig a la persona que les contestava, bàsicament per tot el tema dels neomasquilismes i las mujeres defensoras de los hombres, pero aquí ya por supuesto nosotros somos agredidas, ¿y por qué? Y esto es machista. O femenina, estas cosas para la gent. Doncs ahí entendí que és com, mira, déjalo, no preguntes. El qüestionari té molts problemes. A mi el que m'ha servit és per entendre com no hem de fer qüestionari. Però bueno, jo ho explico, pot ser interessant. No, però... Ara potser pescat. El qüestionari quantitatiu no és el que ens ha servit per arribar a les conclusions, totes les altres fonts d'informació. Sí, el qüestionari quantitatiu no ens ha servit per arribar a cap conclusió. Que diguéssim que totes les altres fonts d'informació més qualitatives són les que ara ens estem explicant. Del qüestionari quantitatiu ens ha servit per saber com d'alguna manera no. Per això, enguany, a part de... Fins ara havíem fet l'observatori, era bàsicament fonts d'informació qualitatives. Enguany havíem incorporat ja aquesta font més quantitativa, aquests qüestionaris, els quals no ens ha acabat de funcionar com volíem, per tant ens hem continuat basant només en les altres fonts, però aquest proper informe d'aquest any que ve, que ja està engegat, doncs lògicament hem corregit aquest qüestionari quantitatiu. La pregunta més volia fer. Ai, perdona, I sobre quines fonts estem dient, és a dir, on s'ha anat a preguntar, com hem arribat a aquestes conclusions? Una cosa només, és que també la metodologia feminista ens aporta una visió que és l'esbiaixat o no esbiaixat o els sorolls en el procés de la investigació, òbviament poden generar aquests esbiaix, però no vol dir que això no sigui realitat en relació amb aquesta parcialitat de la realitat. I una de les coses que em sembla que també és important pensar és com
metodologies no científiques i altres que sí que són científiques perquè fan referència i no tenen esbiaixos. No, moltes vegades les que són presentades com a suposadament neutres i sense esbiaixos també fan referència a una parcialitat de la realitat i normalment no s'exposa aquesta parcialitat. Vull dir que entenc i comparteixo molt això i és veritat el que estan comentant, però també crec que a vegades aquesta dicotomia entre procés científic o científic i normalment les metodologies que venen més d'altres contextos, presentar-les com a científiques també és per qüestionar-ho, també una mica de dir, no sé si això és tan científic i realment hi ha algunes altres xifres que són molt més científiques quan ni tan sols expliciten que fan referència a una part de la realitat i són objectives respecte a aquesta part de la realitat. Vull dir que almenys simplement era para salvar un poco los platos i no era només cap a tu. Jo crec que... Aquí tens les diferents fonts que hem utilitzat i les diferents tècniques utilitzades i la que ens hem carregat perquè no ha funcionat és dintre de l'oci nocturn el qüestionari persones usuàries. Jo crec que tot i això a mi ja m'agradaria que en molts dels contextos on vaig que la gent explica resultats d'estudis expliqués les metodologies que no els hi han funcionat. El que vull dir és que explicar això és important perquè aquestes preguntes que nosaltres us expliquem a l'informe està el qüestionari que vam fer i la nostra mirada crítica posterior. Jo crec que és fonamental perquè avancem en com arribar al coneixement. O sigui, la pregunta que nosaltres formulem en aquest qüestionari i jo tan valentament dic oye, està mal formulada, és la pregunta que fa tothom. El que passa que jo assumeixo la meva part de responsabilitats, però vull dir, la pregunta de has sigut víctima d'agressions sexuals és la que es basa en tots els estudis europeus. I nosaltres també la fem, però jo dic que aquesta pregunta està mal formulada. Vull dir que exposar a vegades les febleses d'un procés pot semblar que si estàs viatjat perquè no ho ensenyes. És que crec que és molt rellevant perquè la majoria dels processos científics mai reconeixen els seus viatges. Llavors jo crec que aquí nosaltres hem rebut bastant de pressió, jo diria, sobretot mediàtica, per tenir xifres que donar, ens hem resistit i a un moment donat hem dit, doncs hi ha dues raons importants per les quals hem de passar al qualitatiu. Una és que el quantitatiu hem arribat a saturació informativa, és a dir, nosaltres el discurs qualitatiu que ens dona la gent ja no canvia, o sigui, portem un any que gairebé és el mateix relat, per tant això seria, potser hem de provar altres tècniques d'investigació i d'altra banda hi ha molta pressió per tenir xifres i hem de combatre la guerra de xifres que s'està proposant als universitats. Doncs aquí és un intent. És una mostra esbiaixada de 350 persones amb tots aquests diputats? Sí. Tot i així, si us interessa, crec que és interessant, és breu l'apartat de l'informe, que us ho mireu, perquè tot i ser esbiaixada, Déu-n'hi-do. O sigui, tot i ser esbiaixada i tots els diputats que té i les preguntes que generaven malestar, doncs un 50% de les noies diuen que han rebut tocaments o consentits, tot i estar enfadades amb com se'ls formula la pregunta. Vull dir que, doncs, Déu-n'hi-do, si se'ls fa la pregunta que els agrada, què contestarien, no? D'altra banda, nosaltres gairebé totes les fonts, així com sobretot en la part d'oci nocturn, gairebé totes les fonts d'informació que tenim les fem en col·laboració amb l'Agència de Mentes, que és una agència que col·labora en el treball de camp, i estan basades en 250 entrades a un qüestionari electrònic, que alguns informadors, o sigui, hi ha uns col·laboradors que fan entrevistes als seus informats i ho volquen tot en una base de dades, i amb 3 sortides en locals d'oci nocturn es feien com metodologies de guerrilla, que és preguntar-li a la gent mentre està allà algunes preguntes ràpides que han fet, jo crec que són les que donen millors resultats, quan la gent no pot pensar, està fent la cua d'una discoteca i te preguntes, oi, tu, escolta, i allà és clarament on hem tingut la millor informació. Moltes de les cites que us he posat, on la gent no pensa, no articula, no li estan fent una enquesta sobre violència, entonces ja se pone en modo a ver, sinó que està allà amb els seus col·legues i entonces ahí la gent explica tot el que explica. Vull dir que si jo hagués de recomanar una tècnica d'investigació, recomanaria anar a preguntar als locals d'oci nocturn in situ. Aquesta, aquí està explicat, l'informe està més desglossat com ho he fet perquè, però... Molt bé, doncs em sembla que una última pregunta. És que preguntaré un comentari, a veure, a mi em sembla molt científic i el que és verdaderament científic que hagueu explicat les possibilitats i les limitacions de la investigació i això és el que és científic perquè totes les investigacions tenen limitacions, totes, inclús les macroencuestes que les fan per tota Espanya, que fan muestras estratificades i tot això, inclús tenen limitacions, i la investigació no avança si no es fan aquests passos. I sent crític i això, en aquest sentit, és científic, perquè si no s'és crític, no, amb les pròpies recerques, amb els mètodes, amb els resultats, etc., no s'avança. A veure, el que tu mateix has dit seria molt poc científic
donar unes conclusions d'una investigació que no especifiquessin les limitacions d'aquestes conclusions. Per tant, em sembla que endavant.